el present manifest pretén incrementar el número de llocs de treball directament relacionats amb la indústria fins a situar-lo al final de l'any 2020 més enllà del 20% del total de l'ocupació del nostre país. La singularitat del plantejament resideix en proposar un gran pacte social. Aquest gran pacte hauria de sentar les bases i definir els eixos per impulsar la indústria a Catalunya. Les 10 institucions feien així una crida al conjunt de la societat catalana per assolir un gran pacte per defensar aquest nou model productiu, cito textualment, basat en la indústria responsable, innovadora i compromesa amb el canvi productiu. Catalunya necessita traçar una estratègia industrial de llarg termini, superant el caràcter conjuntural i partidista d'acords polítics condicionats per l'escala temporal legislativa, restriccions pressupostàries, vaivens ideològics i pressions des de marcs supraestatals. El Pacte per a la Indústria a Catalunya vol ser un marc de la societat civil per liderar un debat serè i consensuat que guiï el procés de represa industrial de forma sostinguda, amb l'objectiu posat en el llarg termini per a recuperar pes en la generació i distribució justa de riquesa i recuperar l'ocupació a Catalunya. Volem que a casa nostra, que a Catalunya, l'eix central de les polítiques de recuperació de l'economia, de les polítiques de recuperació de l'ocupació, passin per la política industrial. I és en aquest sentit que creiem que és necessari que no només les polítiques pressupostàries, que per suposat lo han de ser, sinó el conjunt de les polítiques que es desenvolupin al país tinguin aquest eix central de generació d'indústria, de generació de llocs de treball estables, de qualitat i en futur, que venen d'una manera molt, molt important a casa nostra per la via de la indústria. Aquest país s'han fet molts sacrificis. Hi ha molta gent que ha perdut el seu lloc de treball, hi ha molta gent que en aquests moments ha vist reduïda doncs la seva capacitat de compra perquè ha vist reduït els seus salaris, i hem d'aprofitar aquesta situació perquè tots aquests esforços finalment es puguin veure recompensats amb polítiques industrials actives que ens ajudin a sortir del pou de la situació en la que estem. Tots sabem quins són els elements claus, la investigació i el desenvolupament, que és la germana pobra en aquests moments de les polítiques dels governs. Tots sabem quins són les necessitats, la formació dual, d'una manera molt especial. Crec que seria bo, doncs, que el país pogués endegar aquest debat i que pogués ser, finalment, doncs, es pogués fer un gran acord que pogués incluir el conjunt de la societat, que crec que és el que ens ajudaria a anar a donar aquest pas endavant de creació d'ocupació estable i en futur.